Dolç àngel de la mort, si has de venir, més val que vinguis ara. Ara no temo gens del teu pes glacial. Hi ha una veu que em crida en la tenebra clara de més enllà del gual. Dels sofriments passats tinc l'ànima madura per ben morir. Tot allò que he estimat únicament perdura en el meu cor com una despulla de l'ahir, freda, de tan pura. Del llim d'aquesta terra amarada de plors, el meu anhel es desarrela. Morir deu ésser vell, com lliscar sense esforç en una nau sense timó, ni rems, ni vela, ni llaç de records. I tot el meu futur està sembrat de sal. Tinc peresa de viure demà encara. Més que el dolor sofert, el dolor que es prepara, el dolor que m'espera em fa mal. I gairebé donaria per morir ara, morir per sempre, una ànima immortal.